El pregó i la proclamació de les pubilles, damiseles, hereus i fadrins del 2022 ha donat el tret de sortida oficial aquest dijous a les festes majors de Gandesa. Després de 2 anys, el municipi recupera la totalitat dels seus actes, com són, per exemple, el concert de la Lira Ampostina, que tindrà lloc dissabte a la nit, o els cossos, diumenge al migdia. Des del consistori esperen que les festes siguin dies de desconnexió per tots els gandesans i gandesanes, obertes a tothom i molt participatives, amb els plats forts enfocats en la música. Avui ve Increixendo, que és un grup de música de veu. Després tenim els Band de Cul, que és una banda que està formada amb molta gent d'aquí de la comarca de Terralta i 2 DJs d'aquí del territori. Per tant, apostem molt en la gent del territori. Després tenim demà els 80 principals en DJs de primer nivell. I després el que deia, no? Allò el dissabte podríem dir que és l'acte o el dia de més de tradició, no? En l'Orfeó, en el concert de l'Orfeó, la ballada de la dansada com un dels actes de mantenir les tradicions i a la nit la Lira Ampostina. Els protagonistes del primer dia de Festa Major han estat els joves, qui representaran la capital de la Terra Alta durant tot l'any. L'Ona Ubal, l'Enric Borràs, l'Anna Folquer, la Paula Vieto, la Laura Huguet, l'Àlex López, el Joan Fot i el Tomàs de Osdat. També el pregoner, enguany Rafael Navarro, assistent del primer equip del Futbol Club Barcelona Femení i amb una forta vinculació amb el club de futbol Gandesa, que enguany celebra el seu centenari. He dit un parell d'anècdotes. La primera és que la meva motxilla, la que utilitzo per viatjar i que porto també a tots els partits, porto una mida de la Mare de Déu de la Fontcalda, que és un símbol molt important per tots els gandesans. I també he comentat que les accions de pilota aturada, les accions de pilota aturada del Barça femení tenen noms de ciutats i que hi ha una d'aquestes accions que és la de Ciutat de Gandesa, sí, Port de Gandesa. No? Les festes majors de Gandesa s'allargaran fins al dilluns 5 de setembre.